La Garrotxa amplia la línia de bus de la Vall d'en Bas i n'estrena dues de noves, la de Mallà de Montcal a Besalú i la de Mieres a Olot. Els veïns dels set nuclis urbans de la Vall d'en Bas comptaran a partir d'ara amb una línia de bus pels dilluns de Mercat a Olot. Fins ara només era possible arribar a la capital Garrotxina des de Sant Esteve d'en Bas. Després d'una enquesta a més de 500 persones es va identificar la necessitat d'una ampliació del servei. El que hem aconseguit és eh, posar en marxa a partir del 4 de juliol un bus que sortirà dels hostalets... Uh, poc abans de les 9 del matí i que anirà passant, eh, uh, els hostalets anirà direcció Olot, però per l'interior de la vall. És a dir, que pararà, eh, uh, pararà a Cantrona, pararà uh, a, Joanetes, anirà cap a Sant Privat, al major a les Ulletes, la Pinya, i pararà a l'hospital, una primera parada tindrà a l'hospital, eh, ja que passarà per darrere, és a dir, per si algú vol aprofitar aquesta, el fet que passa per allà, i pararà a, a, a l'estació d'autobusos d'Olot. L'ampliació de la línia d'en té la intenció de facilitar la mobilitat dels veïns de la vall, i a la vegada contribui amb una mobilitat més respectuosa amb el medi. La voluntat és Eh, ...ajudar que la mobilitat sigui més sostenible, eh, ...ajudar que la gent que no té disponibilitat... ...de fer-ho pugui desplaçar-se, ...i a més fer-ho amb un preu eh, molt assequible per la gent. De la mateixa manera, Mieres estrena una nova línia de bus, ...que passant per Santa Pau arribarà a Olot, ...també els dilluns de Mercat. L'altra línia que ja es pot utilitzar... ...és la que va de Mallà de Montcal fins a Besalú. Aquesta tindrà lloc els dimarts, ...coincidint amb el Mercat de Besalú, ...i farà el trajecte Mallà de Montcal, Beuda i Besalú. Nous serveis d'autobusos que ajudaran sobretot a la gent més gran a poder assistir als mercats semanals.